No, jo no està en directe. Ah, doncs no estic gravant. Oh, vale, estic gravant. Bueno, això de fer un directe, simplement que hem d'estar gravant de directe, doncs no vam fer directe, no vam fer... Eso. Bàsicament un patamon nous, es diu FTV Ocean Block, i fa temps ja va existir un de semblant, que també era un Skyblock, però en lloc de ser Skyblock, a l'aigua. O era el mateix. Anem a veure. Vale, tenim diverses illes. A veure, aquí tenim aquestes. Aquesta és Skyblock, exactament el que deia. Skyblock, Batin Water. Ara aquesta d'aquí són illes que he fet aquesta doia, de l'Eni de l'Infern, i Community són illes que construïm la comunitat. Va, el que farem és agafar la normaleta, que és aquesta d'aquí. Per si a casa això ho ficarem a on. A normal em sembla bé, canviarem o no després. Pues, prepara la creació del món. Vale, doncs ja estem aquí, he canviat una mica la il·luminació també i això. Sento foc. Ah, tinc un campfire aquí. Vale, tinc això també. Què tinc aquí? Tinc el Questbook i tinc aquest Cictum. Questbook. Vale. Només això o... L'aniran desbloquejant. Veu que s'hagi desbloquejat. Perquè si no acabarem molt d'hora. Dona'm això i dona'm això. Què m'ha donat? Hola, vinga! No tinc manar, perquè si no... Vale, sí, vale. Es va obrint, es va obrint. M'agrada. M'agrada que es vagi obrint. Anem a fer una mini eina. Detallat. Agafo un com d'ulló aquesta missió perquè diu Basic Tools. Vale. Vale, tinc Station i Part Builder. M'ho imaginava que això aniria així. Ja que em fa Tinker Station i Part Builder. Vale. Entonces és bastant simple. Vam ficar això per aquí. Ui, hi ha barquitos? Per aquí costat? Barquitos. Hola. Vale. Ara podem fer aquesta. Aquí em faltarà això, però... Ui, ja la tinc. I em falta el pin. Vale. Acabo de caure, que això d'aquí no està on. Odio el puto autojump, perquè... Aquesta no, però la hardcore... En la hardcore l'autojump pot ser fatídic. A veure... Tot pot ser bona vida, també. Tot s'ha de dir. Depèn de com tu miris. Vale. No voy a ficar això d'aquí. Per què no poden sentir corrent d'aigua? Per què hem ficat àudio a l'aigua, bé? Oh, m'agrada lo de l'oxigen! Oi, no puja cap dalt, que no ofegats. Vale, el que farem serà anar a Solido i baixarem tot el que siguin coses així. Perquè al final acabaré volent anar al lavabo jo, tant soroll d'aigua. Anem a fer això, necessitarem això.
Vale. Per fer un pic que necessito... Ara m'aniria bé això. No sé si amb dos poder. Amb dos. No? I ara m'aniria bé això. Què és això que m'aniria bé? Vale. Agafa el pic i paca, pic. Vale. Però tenim un altre quest. Patterns i el pattern chest. A veure, el pattern chest es fica aquí darrere. Així tens accés també i ja està. Parches, no pattern chest, vale. Seguim una miqueta, a veure què més hi ha per aquí. Vale. Hullits Cobblestone. D'on tallem la Cobblestone? No pot ser bo. Temperate Glass, això. És... Vale. Cobblestone Generator. Anem a veure. No ho llegim. Suposo que això serà un Cobblestone Generator. Vale, correcte. Diu que poden estar trobats por ahí. Aquí tenim illes. Que faig a fer també és... Que vol la cosa. Tenim una d'astral. Una d'astral que necessito. La paleta de la catabra. Vale. Vale. I vale. Hem acabat la catabra. Amb això... Farem una barqueta i anirem por ahí, a veure què hi ha per aquí, saps? Aquestes coses de veure món. Si diu veure món, diu a veure si hi ha cobblestone por ahí. O el suficient com per crear un generador de cobblestone. Suposo que la resposta és que sí, que hi deu ser. I? Poder també que em faci una espasa. Tenim una d'astral. L'astral també sol valer per atacar, però m'aniria bé també una espasa. Allí. I allí. Crec que per aquí també n'hi haurà més. Sí, correcte. Aquí? Ahí. Ah? Sembla que sí. Aquí hi hauria d'haver alguna cosa poder també. Allí. Anem aquí just a la punteta per arribar allí. Ja que hi arribo. Puc arribar. Sí, hi arribo. Tot? Sí. Anem a acabar de talar. Tenim pomes. Podem menjar. No moriríem de gana. Tenim bastantes pomes, de fet. Suposo que li han canviat el rate. Ara. Aquí el tornem a plantar i en plantem uns quants més. Espero que pugui passar. I ara? Anem a fer això d'aquí. Poder una espasa aniria bé, com he dit. Llavors, crec que sigui de fusta. Espasa, necessitem dos d'aquests. Acá. Ah.
Vale, doncs anem a explorar el que hi ha per aquí. No puc ficar una barca. És aigua. Me cago en ells. Sèrio? No, però que em nedant. A veure què hi ha per aquí. És enllà d'una cosa, estic veient. Pulsat incrate. Això puc clicar amb això? Hi ha un altre campfire, vale. Hem tornat un moment aquí a la illa. Ficaré un marcador. Espero que pugui passar. Veig que també hi ha algun... Hi ha com... Hi ha com estamina. I comença a haver el primer problema que ens podem trobar aquí, que s'està fent de nit. Vale. At waypoint base. Va, anem amb aquest aquí davant. A veure què hi ha. Vale, allí. Res. Què m'ha sudat aquí? Ah, que això d'aquí es pot trencar. Vale. S'ha botat abans aquesta que t'ha. Anem allí. No és molt bona idea fer això, fer el que estic fent, perquè... Pagats i coses d'aquestes. Espera't, blocar de trencar, a veure que surt d'aquí. Dit... Oh, compres cobblestone gran. I aquí? És a dir, hem de els crates, a veure què surt. Vale. Vale. Un llit! Llit de música. El llit de música importa bastant poc, però el llit... Pulsar, no s'ho puc mirar per fer l'exercici. M'ha tornat a passar una cosa que ha fet, que bueno, sempre m'acaba passant, que és que una part diu que ha passat quan no ha passat. Per res, això, vull dir... Perquè m'hagués enterat. Però bueno. Té un ofegat, així que... Farem això de pressa. Dones, fem que sigui de dia. Mira com porto gravat, 14 minuts. I l'ho dit, tornem a fer la passejadeta. Allò que és... M'he apropat llibre, collons és allò. Perquè... No sé si m'agrada o no. Fem-ho així. Vale. Això... I si em trobés... Si em donés... un d'això de cada, un cubell de cada. Seria l'hòstia. Que m'ho dono. En tal de no amb això. Cap d'home m'ha donat. Mending i Starfy. Amunt. També hauria de tindre en ment que ara mateix, com per combat, no estic massa. Vale? A veure aquí. Ja m'ha donat. As, palitos. És un Black Barrel.
M'ha donat... Pickle. Això. Ah. I a veure aquest d'aquí. Crec que d'aquí és l'últim d'aquí, ja. Tindré... Això no sé què és. La base cap on és? Poso cap allí. Baixarem. Aquí dalt no hi ha res més. Ahà! Trobat. Cau d'ena! He tornat a reparar la destral. M'ha donat alguna cosa? O sudat de mi com de la merda? M'ha sudat de mi. Però vale. Canviar l'estructura, no sé que em salti un altre barri d'aquests que no hagués vist. No sembla. Vale. Anem per aquí baix. Hi ha barralicos no vistos, us tornem cap a l'ella principal. No sé si gravaré tot el progrés o no, també tot s'ha de dir. Això en saps? Hola, que estic tot gravadet. M'agrada més fer-los en directe, tot s'ha de dir. Per això estava... Dic que anava a començar directe, jo el problema és que jo te començo directe i... M'he ficat... He anat a gravar. Gravar, no? És... El meu subconscient diu que toca gravar, doncs toca gravar. Va ficar-me les pasades per aquí. Petita música, doncs el puc enviar aquí dintre també. Vale, llavors, a veure, la illa que ja grossa estava per allí. Allí no hi ha anat. Acabo de donar-me compte de que he... Ara que em moro. Que moro. Anem a per les... allò vermell que es menja, pomes. Ui. Jo que he dit... Ah, sí, es portava aquí, collons. Una putada això de que no puguis fer vaixells. Però bueno, una mica de sort em sortirà el que busco. Bueno, trigarà molt a sortir-me. Passa. Ah, que ficar-me en edat dona slowness. Bé. De música. Bé. I allà baix. No sóc com peix. Entre llit i... Oh, això m'interessa més. Anem cap allí. Surti tots els efectes negatius. I potser puc fer alguna cosa interessant. La meva pregunta és Exploration, que hi havia aquí. Cada cop també estan aquí, vull dir. Any rowing... O sigui... Puc fer caniques no, canastes tampoc. Canoes! Anem un segon a l'illa principal a veure com van les canoes. Perquè això que em doni minifatic i no sé què més cada cop que estic per aquí sota, doncs clar.
Què passa? Va començar a xupar cap sota. Ara. Anava a fer un comentari sobre el xupar i tal, però me callo, vale? A veure, deixa'm mirar això. Vale. Això és factible de fer. Me necessito un... això, saps? I ficar-me això d'aquí, posats. I la barqueta que es tomba, no tinguis por, que la cama esquerra. Canta, al·leluia! Home, tinc miceli. I 50.000 llits, no sé per quantitats, però bueno. Vale, o sigui, ara mateix em fer això. Mira, no ofegado. Doncs és això? A Laura, està més còmode, tot s'ha de dir. Però... F5? Ai, com mola! Ai, ei! L'objectiu era no mullar-me. No mullar-me més. És que hi ha una cosa que no m'ha entès aquí, eh? Que això... No és completed. Ah, clar, perquè he fet aquesta, llavors em dona això i em donen també... Un parro spawn egg! Toma ja! Ja em donen això, que és també una random d'aquestes. El Krates, vale. Vale, aquesta d'aquí, et dic que ja el tinc. Vale. I hi havia cosetes que també tinc. Això què és? Una pulsat Krate. Que sembla també un picaxe. Vale. Anem a obrir això. Què m'ha donat? Esponges. Vale. Cap allà. És això, aquí van spawnejant, vale. Suposo que van spawnejant. Deixa'm pujar. Ai. Cago en tu. Vale. Amb això. Amb això. I a veure què hi ha aquí dintre. Vale, altre cos completed. Quin ha estat aquest cop? Aquesta. Bé, no ha de ser lent. Què vull anar a ser lent jo ara? No tinc boca, tampoc. A veure, aquí. Veure... Un altre cos completed. Aquestes. Aquí Krates, que suposo que això d'aquí ho hauré d'obrir un moment. Vale, m'aniria bé, ara mateix, tornar cap a la meva base que està allí, per anar fent hores. I aquestes coses. Per això, i per això he posat un marcador, perquè que si no estàs tu que la trobo ara mateix a la base. Ui, si perquè s'ocultó i arribes bé. S'ha de dir. Ah, fent hores. Anumi, el cotxe va Anumi. A veure. Aneu a fer una vida d'inventari. A què vull una postbox? Les cartes aquestes? Puc fer això i fer això. Ah, va, és per obrir-les, vale. Però és per guardar coses. Vale. Vale. Cap aquí, seguim la nostra exploració. Allà el trobo aquí, tu. Aparell. I turí. Cal dir que aquestes canoes m'agraden.
les mecàniques que m'agraden em semblen lleugerament incòmodes. Vale, aquí m'han donat fusta. Anem per aquí. Acabarà avui generant un món normal? A veure. O que no? A veure. La mare del Tano. Com em poso això? Hola, què tal? Que estic guai. Ai, de moment s'ho deixa posat. Ara com que du el casc. Joder. No, n'hi havia un altre aquí. Perquè tampoc és que... No, no sembla. Vale. Anem per aquells. I per l'amor de Déu. Ui! Vale. I aquest aquí, que tenim aquí, a veure... No. Davant, who code? No puc entendre cap programa. A veure aquest aquí. Black Barrel. Vale. M'imaginava, per això dic Black Barrel. Imaginava que això era una quest, també. Vale, tinc aquest aquí. Aquest aquí. Realment l'has completat això, vale? A veure, què m'ha donat? Hostiós! És Military Controller. Pues val la pena anar recollint aquestes coses. Ara només vull lava i aigua. Però bueno, val la pena. ¿Y eso? Oye, disparín. Perilla. Ah, eso son illas de slime. A veure. Anem a agafar això d'aquí. I agafar una miqueta de terra de slime. I saplings de slime. Ja posem que estem aquí, saps? Slime. Amb això? Ja no sé si necessitaré, però bueno. I el que vaig a fer és I vaig a fer això. És aquí. I més. O no! Perquè... Dame. I més. Ah, accepta. Vale. I he vist una cosa que no sé si m'agrada o no. A veure. Cap al nord, que hauria de ser això. Que tenim el mateix concepte de nord, és cap aquí, no? Vale. Hi ha una cosa negra allà al mig. A part d'aquesta illeta que també, si que hi ha alguna cosa que saquejar. No hi ha res. Ha estat saquejada allà. Seguim. Vale, ja no hi ha res negre. Perfecte. Ara va el sol. Hi ha alguna cosa? Sí. No. Corre. Cap allà. I podria ser que ho he saquejat tot. Allà d'allà segur que no ho he saquejat.
Aquí tenim un altre quadrat negre. Això d'aquí està negre, no acabo d'entendre. Ui. No puc tirar. Giant. Yes. Ja tens els strawberries. Anem a la base. Això ple. És cap allà. Vale. Torna't aquí de saquejar una miqueta més. Ara anem a veure què he tret jo de per aquí. Ui! Això d'aquí, modifica un moment a l'inventari. Vale. És una task, bàsicament. Això d'aquí ho puc posar aquí. Vale. I després un altre cofre per ficar més coses. Però m'he donat compte d'un lleuger detallet, que és que jo m'he anat a fer un... Me n'he anat perquè no trobava cobblestone i m'acabo de donar compte que la cobblestone no em fa donar a buscar. Bàsicament està a sota la meva base. Està sota aquesta illa, només he de picar una miqueta. Una tasca que a vegades m'he jo de mirar també. A veure què tenim per aquí, què és el que he fet? A storage he fet això d'aquí, tinc l'Hermal Crate, vale? Això. I aquí un altre Small Crate que per ara no farem servir, però bueno. Llavors. Ja per fer com es m'aniria bé un Constant Generator, perquè ens hem d'enganyar. Però no és estrictament necessari. El que sí, per seguir les missions i tenir un ordre clar de com fer les coses. Això és per fer una mob farm, vale. Mob farm encara no és el moment. Vale, i això d'aquí és 8 de cobblestone, 8 de gravilla, 8 de dirt, 8 de dust i 8 de sand. Vale, crec que això d'aquí, quan per aquí podem treure en un moment. Aquesta... La pala com es fa? No, el d'astral i l'altre. Axel, vine cap aquí. Vale. Anem a fer noves primer, perquè em conec. Llavors, què tinc grava? No et grava? No, òbviament. Arena. Arena. Perfecte. Ah, vale. Clay. Només et demanava això. Demanava Clay? No, em demanava Dust. Ah, realment això és fàcil. Perquè sóc tonto. Me necessito... Diu el nom d'aquí, si ho hagués mirat bé,
un hammer. Un wooden hammer, per exemple, ja està. I llavors, aquí tenia jo cobblestone d'aquesta aquí comprimida, que si la descomprimeixo, no us vull de cobblestone, eh? Podria fer això, a veure. Vale. Quan doni tot això, doncs podré fer a l'Ultimine, que... Vale. Vale. Ja veig com va això d'aquí. Va, putejar-me una mica. Vale. M'agrada, perfecte. Basic Resources, vale, tenim Dirt. Dirt també és fàcil d'agafar. Em faré així. Anda! Aquí no m'ho esperava. No m'ho esperava, però el descens original va igual. El descens no sé, en bloc original li passava el mateix. No m'ho esperava, però sí. Següent, estem Dust. Dust es fa a partir de l'arena. Han de ser per aquí, per tant només hem de fer un... Hop, hop, hop. Hop, hop. Que dic qua. Vale, l'obtenció de recursos és idèntica a l'Skyblock. Vale. I l'Ultiminer, bàsicament, va fer activar-lo. Ei! I amb això, doncs ja podem fer, bàsicament, la xatada, que és això d'aquí. Jo li dono aquí. Actiu. Però... això ja està actiu. Què em diu? Is inactive. Sí, bàsic les coses no es trinques quest. Vale. Veia un watch. No pot ser ningú de fer també. Però bueno, això serà el segon capítol perquè per ser vídeo de YouTube ja es dura massa això i l'he d'editar. Veiem.